Bé, anem tancant l'acte, però us animem aquí a gaudir, diguem-ne, de l'espai, dels jardins, i aquí estem amb la Rosa Serra, que la, millor que ningú de l'entorn on estem, que ho hagi treballat o estudiat i tal, ens en pot donar alguns detalls més, no, Rosa? No ho sé, vull dir que jo penso que estem gaudint d'un primer de maig solejat, maco, no? Sí. Esplèndid, amb uns jardins històrics, no? Sí. De Cal Pons, i d'això voldria una mica, doncs, que la gent que la millor és de Porreig o és de Cal Pons o que ja els coneix, ja sap de què estem parlant, però potser avui ens ha vingut gent que no... Que és la primera vegada que els descobreix. Bé, doncs, breument, els jardins de Cal Pons són un espai molt singular. Totes les colònies tenen característiques úniques, no n'hi ha dues d'iguales. En el cas de Cal Pons, els jardins són únics. No n'hi ha cap altra colònia del Llobregat, ni del Ter, ni del Freser, ni del Cardener, que tingui un espai dedicat a jardins i a bosc com aquesta. Per què? Doncs perquè quan els Pons van comprar aquesta finca, la de Cal Garrigal, això era un espai completament erm, no hi havia ni un bosc, no hi havia arbres, estava completament pelat. De fet, feia molts anys que estava sense vegetació, perquè la finca era... la finca mare, el primer tros que compren, tenia aquest nom, Cal Garrigal, això ja ho diu tot. Hi havia moltes plantes aromàtiques, molts arbustos, però no hi havia ni una ombra. I el Pons, que feia temps que buscava terrenys, doncs va fer l'aposta de comprar-ho. Va comprar, evidentment, molt barat, perquè això era una... A més de no haver-hi cap tipus de vegetació, era una zona molt pendent i no hi havia camps. Va comprar barat i a distància, perquè ell era un liberal que vivia a Manresa i aquí a Porreig encara hi havia els carlins en plena guerra i no podia pujar. Era difícil, s'hi jugava la vida. I els seus veïns, els Prat, li van dir que aquí hi havia un bon salt d'aigua i va començar a tramitar la compra. No la va poder formalitzar fins l'any 75. I quan van pujar els Ponts i van veure el que havien comprat, es van esgarrifar. Van dir que això era molt lleig. Que era molt lleig. I tant era lleig que si ho haguessin sapigut no ho haurien comprat. Però, evidentment, ho van comprar i era seu. I quan es tenen diners i voluntat, doncs van decidir transformar-ho. I van fer una aposta excepcional. Van dir que farien d'aquest erm, de Cal Garrigal, un jardí. I, evidentment, ho van fer. El primer que van fer va ser grans esplanades per poder fer talusos i poder col·locar en aquest nivell superior, la Torre Vella i després la Torre Nova. Li diem Torre Nova, però és del 1897. I el projecte del jardí i del bosc, que és una plantació, aquí no hi havia, l'únic que van fer va ser respectar les alzines, les magnífiques, excepcionals alzines, i un excepcional roure que us convido que mireu quan torneu cap a casa, que malauradament a davant hi ha un transformador de llum escarós que ho fa malbé, però que és un roure que deu tenir com les alzines de Cal Pons a l'entorn de 300 o 400 anys. I em penso que em quedo curta, perquè té una soca impressionant. L'alzina dels enamorats, que l'hem de cuidar especialment i apuntalar que no caigués i que no ens la tallessin, és una altra joia d'aquest bosc. Què vam fer? I van plantar vegetació de ràpid creixement. Van fer un bosc de cedres. Els cedres són arbres que creixen ràpidament, són imponents, creixen amunt, són esbels, nobles. Abans hi feien vaixells amb la fusta dels cedres per fer una zona ombrívola. I van, algú els va ajudar a dissenyar aquest jardí. De plataners, d'acàcies, d'oms, de rosers... Hi havia un gavial, un hivernacle amb les plantes per anar replantant i tres jardiners i un conjunt de recs i aigua per que tot això estigués perfectament, doncs, durant molts anys. Va ser el lloc on els Pons s'hi van passejar,
i van portar els convidats i van fer actes polítics i de tot tipus. Aquí s'hi passeja el rei, Alfons XIII quan ve, la infanta Isabel de Borbó, i en aquesta casa dormen i mengen i s'hi fan festes. Quan ells no hi eren, la gent de la colònia i els de Porreig s'hi podien passejar. És un espai excepcional. Penseu que es comença a plantejar la construcció d'aquest conjunt a l'entorn de l'any 1875, quan els ponts pugen i veuen que això és un erm. Per tant, d'aquí pocs anys celebrarem 150 anys. A veure si aquests 150 anys els podem fer lluir de veritat, perquè no tothom pot dir que té un jardí de no sé quantes hectàrees enganxat en un poble a tocar d'un riu i d'una colònia que té la categoria de bé d'interès cultural nacional, que és la màxima reconeixement que es fa a Catalunya, Espanya i Europa als patrimonis culturals. Per tant, una autèntica joia que s'ha de cuidar i ens l'hem d'estimar tots. Avui fa més goig que els dies normals on a Calpons no hi ha gaire gent. Res més. A veure, espera, Rosa, ja que la tenim, aprofitem-la una mica. Aquest patrimoni, Rosa, que tenim, que el Pons és un exemple, però que ja es diu que cada colònia és diferent, aquest qualificatiu de, segurament potser no, però es podria demanar per totes les colònies? Vull dir, que tot el conjunt de colònies del Llobregat pogués acabar sent un patrimoni bé cultural d'interès nacional i en el fons i al final com patrimoni de la humanitat. Ho dic per la seva singularitat. Tu ho has estudiat molt, això, i tu has treballat molt. Clar que té uns requisits, però vull dir, la singularitat de lo que trobem aquí a l'Alt Llobregat amb les colònies, no sé si és motiu o no de tenir aquest qualificatiu, però per què l'hem de reivindicar? Una mica, a veure, en l'esperit aquest de crear l'associació d'amics de les colònies, no és per aconseguir, diguem-ne, aquest qualificatiu, però sí que posar en valor el conjunt de patrimoni. Porreig ho ha fet molt bé, vull dir, suposo que amb Calpons, amb el conjunt de Calpons, perquè aquí tenim la Torre Nova, la Torre Vella, l'església, les fàbriques, els pisos, és un conjunt. A nivell general, parla'ns, no sé, una mica com et sembla. Jo fa anys que sí que pensava que tot això en conjunt podia ser considerat patrimoni de la humanitat. Però vist el que han passat en els últims anys i de la manera que actua la UNESCO, jo diria que no és possible. O com a mínim que no hem de pensar en aquests nivells. Jo ara estic amb la tesitura de conservar el que tenim i estimar-ho, i fer que les coses que hi ha no desapareixin, que hi ha un perill. Conservar el que hi ha, les festes majors de l'Ametlla, acabar el teatre, aquí acabar amb els projectes que hi ha començats a l'Ajuntament. Sobretot, això es pot fer si el patrimoni és públic, perquè en la iniciativa privada té una responsabilitat diferent. No? Per tant, jo penso que ens hem de concentrar en salvar el que és salvable. Hi ha moltes coses que no es poden conservar, perquè el tot és massa gran, és massa complex. Però hi ha la suma de petites realitats, no? Aquests capgrossos del Guixeró, el camp de futbol d'allà on sigui, no? Els vorals del riu, i que la gent visqui a les colònies amb dignitat i amb bons serveis. I allà on no n'hi ha, doncs que es faci, si cal, cirurgia, que s'ensorrin les cases que estan malament perquè les que estiguin bé doncs puguin continuar sent-hi. I la vostra feina us encoratjo, perquè es tracta de sumar, el molt que hi ha. Hi ha molt, moltíssim, en patrimoni festiu, en patrimoni natural, en patrimoni arquitectònic, en memòria, en història. És molt ric el patrimoni, per tant sí que s'ha de treballar conjuntament perquè això es mantingui, i mimar les persones que durant tants anys s'han cuidat de tot això.
perquè la gent es fa gran i de vegades doncs, no hi ha successió, no?, en aquests compromisos tan potents que suposen, doncs, en molts casos li han deixat la vida. I per tant, això s'ha de respectar. Només una última cosa, Rosa, ja que parlem de futur. La Rosa és historiadora, bueno, no cal presentar-la perquè tots la coneixeu, però també ha tingut un càrrec important a la Diputació de Barcelona i ha estat a l'àrea de promoció econòmica. A veure, el futur de les colònies. Tenim un patrimoni d'habitatge, però tenim un patrimoni de naus industrials. Vull dir, hem de parlar de futur. L'economia del futur és l'economia del segle XXI, que no passa pels telers ni passa per la filatura, però passa per moltes altres coses. I això hi ha exemples importants, diguem-ne, a Barcelona, doncs la mateixa Fabricots o d'altres. Vull dir, hi ha hagut una reconversió d'aprofitar un patrimoni industrial important per donar-li una utilitat diferent, nova, d'acord amb el segle. Vull dir, s'instal·len empreses de noves tecnologies o gent que dissenya, no sé, treballa. A les colònies, tot sembla que podríem apostar per aquesta línia, vull dir, o caldria apostar per aquesta línia, vull dir, a veure, tenim un... Ja ho has dit, no totes les colònies són iguals, totes són diferents, totes tenen uns amos, uns altres, però... És possible aquesta reconversió, diguem-ne, parlar de futur de les colònies no només com un element arqueològic del passat i que ens, no sé, que parlem dels amos i de els que eren els amos i del que feien els... Parlem d'ara, parlem del que han de ser a partir d'ara. Ja no tenim uns amos, ja no tenim... Vull dir, conservem aquest patrimoni. Què han de ser les colònies del futur? Jo crec que són algunes, no totes, ja ho he dit, són espais d'oportunitat. Si mirem el passat ensenya coses. Quan es van instal·lar aquesta gent aquí a peu del riu, una a tocar l'altra, i van fer una colònia a tocar l'altra, es disputaven els treballadors, la mà d'obra. Perquè sense el treball no es pot emprendre cap negoci. Necessitaven mà d'obra. I què feien? Doncs els hi oferien un habitatge, un pis. La casa, el pis, és el cel d'aquest món. Si tu tens un lloc on viure, tens un lloc on construir un futur. No n'hi ha prou amb feina. Hi ha d'haver-hi... Aquesta gent la van encertar, els hi van ficar un habitatge. I quan totes les fàbriques van tenir pisos un al costat de l'altre i es van continuar disputant els treballadors, els contramestres, els mecànics, les filadores, les teixidores, els hi van haver de posar una botiga més gran, o una església, o una escola, o un camp de futbol. Els hi van anar donant serveis, perquè el bé més preuat de tots era el treball. Ara, aquí, a aquesta zona, a Catalunya, no es troben treballadors. No en trobarem mai aquí porreig per les empreses que hi ha que els busquen si no som capaços d'oferir-los alguna cosa semblant al que fa 150 anys oferien aquests fabricants. Habitatges dignes, perquè els serveis ja els ofereix l'Ajuntament. Mai havíem tingut aquí porreig una escola bressol, una escola de música, dues escoles de primària, un institut, una residència per la gent gran, quantitat de serveis que són els que abans oferia la colònia. Ara ens falta la peça del mig, l'habitatge. No pot ser, no podem pretendre que algú vingui a viure en un pis en males condicions al poble o a la colònia. Hem de fer promoció d'habitatges, no socials, habitatges per les persones que han de treballar en aquest entorn que ja ofereix qualitat de vida i ofereix serveis. Jo crec que hi ha oportunitats, però falta aquesta peça clau que és la vivenda. Les meves filles busquen habitatges per viure en condicions, però no del segle XIX, no del segle XX, del segle XXI, amb connexions internet, que no ens passi això, que no podem dir que estem aquí al Bosquet de Cal Pons perquè no tenim cobertura. Sort que l'Ajuntament està treballant per solucionar-ho, però avui dia sense les xarxes socials no hi ha oportunitat de comunicar, d'explicar. Aquestes coses són les que ens donarien competitivitat, habitatge i comunicacions. Molt bé, Rosa, moltes gràcies amb aquesta...
reflexió de futur. Sí, i ja per anar acabant, jo us animo a teniu l'oportunitat aquí de fer-vos soci, omplint una butlleta o escanejant un codi QR, entrant a la web, que ja tenim en actiu, amicscoloniaslobregat.cat. Volem ser una associació àmplia, dinàmica, que proposi coses, que reflexioni sobre aquest territori i abans diguem-ne d'acabar i convidar-vos a que preneu cervesa o que aneu a fer el vermut aquí a la Full Track, agraint moltíssim a l'associació de veïns d'aquí de Cal Pons que són els que ens han posat aquest servei i evidentment a l'Ajuntament de Porreig i en especialment al Jaume Serra, que sense el Jaume evidentment no seria possible, diguem-ne, tot això que hem pogut muntar avui, i evidentment també el Pep Vancell com a acompanyant en la música, acordionista. I abans d'acabar, l'últim acte serà, diguem-ne, ens presentarem públicament els membres que hem impulsat aquesta associació per donar quatre idees del que pretenem fer, però també us animem a tots els que vulgueu dir alguna cosa, que us sentiu vinculats perquè heu vingut avui aquí, i jo penso que és important doncs, tenir aquesta participació i aquest coneixement d'opinions diverses del que pot ser la colònia. La primera reflexió la vam fer a la Biblioteca de Porreig amb els representants de les associacions de veïns, però avui també donarem veu a tothom que tingui alguna cosa a dir. I tancarà l'acte, evidentment, l'alcalde de Porreig, que aquí li agraïm especialment de les facilitats que ens ha donat per organitzar això. Anem tancant, doncs, preneu cervesa Granyut, preneu el vermut, escoltem la música del Pep Vancell i tanquem ja presentant-nos públicament qui som nosaltres. Gràcies. Us he de donar una notícia perquè hi ha una peça que l'heu sentit a tots moltíssimes vegades, que és de Josep Ribas i Gabriel i que aquest any fa 100 anys. I si fa 100 anys l'hem de tocar. A veure si la coneixeu, aquesta peça. Thank you.
Hi ha una dita que diu: a porreig, dona maca i home lleig. Jo d'homes no hi entenc, però les dones, més que maques, jo les trobo encisadores. I com que les trobo encisadores, què més bonic que fer una havanera que es diu encisadora? Per totes vosaltres. Seguidament, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta festa de presentació d'aquesta associació. Val a dir que en nom de l'Associació de Veïns i Amics de Calpons estem molt contents de rebre-us i que desitgem molta sort, que tingui molta trajectòria, que això és molt i molt important, i el reforç d'aquestes entitats és molt important. Val a dir que, com ens han explicat abans, aquesta entitat va molt lligada a lo personal, o sigui que les persones que... Baixo una mica el micro, és el primer, l'1. Doncs les persones que vulguin estar amb aquesta entitat és a nivell personal i aleshores és una forma de recolzar aquesta iniciativa que creiem que és molt, molt i molt important per donar aquesta empenta que necessiten les colònies industrials de l'Alt i del Baix Llobregat. Així doncs, ara potser toca donar pas a l'Ajuntament de Porreig, als representants, al senyor alcalde també, seguint... Quin protocol tenim muntat? És que jo estic improvisant. Ara ens presentem els parts de l'associació. Doncs sí, seguidament es presenten les persones que han fet possible aquesta associació. D'alguna manera, doncs, aquesta associació té una idea, té una iniciativa i per tant doncs, volem que ens ho expliquin una mica i quines són les persones les quals han pensat de fer aquesta associació a la qual doncs, ens alegrem moltíssim que s'hagin animat a fer-la. Un fort aplaudiment. Comences tu. Bé,
Hola, bon dia a tothom. Ens girem una mica cap allà perquè el sol ens ha fet fora, no? Bueno, a tele. Doncs... Molt bé, com han anat dient tant bé la Rosa Serra com el Ramon i la resta de persones que han intervingut abans, tenim la voluntat de crear aquesta associació simplement per sumar, val? Per sumar diferents punts de vista, diferents iniciatives. L'associació mateixa no pretén només fer coses, que sí, sinó també donar suport i donar a conèixer a totes aquelles associacions o aquelles associacions de veïns, entitats dels pobles de les colònies, així com també les activitats que organitza l'administració. Llavors, quan hi ha moltes persones, doncs normalment hi ha moltes opinions, no? Però jo us volia dir, estarem d'acord que si en alguna cosa tots estem d'acord és que les colònies són un paisatge. Un paisatge que és reconeixible. Quan veiem una colònia tothom sap veure que allò és una colònia i que n'hi ha al Llobregat, n'hi ha al Ter, n'hi ha en altres llocs del món, però que per nosaltres, els que hi vivim, els que hi hem nascut o hi hem crescut, això sigui un paisatge ordinari, perquè el veiem cada dia, és quotidià, això no treu que alhora també sigui un paisatge extraordinari en el context mundial, en el context català o europeu, no? I per tant, això, el missatge que us volia aportar és que ens ho hem de creure, i els primers que ens ho hem de creure és aquelles persones que hi vivim i que hi hem nascut, que hi hem jugat, que hi hem pescat, que hi hem fet qualsevol tipus d'activitat, val? I que el valor que realment tenen aquestes colònies, no? Ve per les seves persones, i per tant, tota persona que tingui inquietud, que tingui estima cap a les colònies, doncs serà benvinguda en aquesta associació i a la vegada serà determinant per conèixer el futur que tindran aquestes colònies. El repte de valoritzar aquestes colònies no és petit. Si fos fàcil, algú amb 40 anys des de que van tancar les fàbriques ja l'hagués aconseguit. I per tant, si no s'ha donat amb 40 anys, és que el repte és dels grossos, val? I per tant, un repte gros segurament no l'aconseguirà una persona sola, val? No ho farà només un amo perquè té diners i aixecarà totes les colònies, ni ho farà una administració sola, ni ho farà un polític sol. Ni, siguem realistes, tampoc una associació d'amics, val? Cal la suma de tothom, val? Sense condicions. I bé, ja per acabar, un dels objectius de la creació d'aquesta associació també és la cerca d'aquest èxit compartit. Esperem que puguem sumar i que ens en sapiguem sortir. Gràcies. Bueno, jo només volia dir una cosa. Aquestes ganes, els que hem nascut i hem crescut a la colònia, ens ho sentim nostre, com és a casa nostra, no? I llavors amb el Ramon vam començar anant a caminar i dic, s'ha de fer alguna cosa. I va començar anant a passejar cap a Viladases amb el Ramon i un altre dia al costat del riu, va començar així, dient, hem de fer alguna cosa, va. Tu, qui més? La Carme, l'Eva, el Carles, el Francesc. I vam dir, molts que els ho proposàvem van dir que sí, doncs va, ho hem de fer-ho ja. I vam començar i la primera reunió que vam fer una mica en sèrio, que el Ramon ha fet molta paperassa, doncs va seguir a les escoles del Guixeró. Vam demanar a la Carme, va, a l'Ajuntament de Casserres. També ens va dir que sí, que podem fer la seu. I un per l'altre anar engrescant, i penso que és el granet de sorra que podem portar cada un, com diu el Carles, és com farem grans, però sobretot que ens ho hem de creure. I també és un homenatge una mica als nostres pares, als nostres avis, que són 15... que han fet créixer totes aquestes colònies, i crec que nosaltres hem de continuar una mica preservar-ho i recordar-ho i mirar un futur i que això creixi, i ens ho hem de creure, i jo penso que tots ens ho creiem i espero que tots vosaltres, per això que com més serem, podeu portar el vostre granet de sorra i feu-vos de socis. Gràcies per ser aquí. Bueno, jo només volia dir una cosa, també mirar de ser breu perquè no ens allarguem massa, que ja deveu tenir gana.
però el que m'agradaria mostrar també d'alguna manera és des de la meva part, que jo faig ioga, com veig això, no? Jo veig que des del ioga diem que quan vols crear o canviar alguna cosa hi has de posar consciència i energia. Llavors la consciència vol dir m'he de donar de, he de donar-me d'alguna cosa, no? I aquí és on fa falta que aquesta associació hi entrin més gent, i gent que viu a la colònia i que ens pot ensenyar i adonar de quines mancances, quines possibilitats pot tenir cada colònia. I després l'energia. I l'energia, sempre darrere de la consciència hi va l'energia, diem nosaltres també. L'energia som cada un de nosaltres. Ara som poquets, però això és necessari que es faci gran, que cada persona que vingui, com que som voluntaris, tothom hi posarà l'energia que pugui, perquè, mira, uns tenim menys temps que d'altres o tenim menys idees que d'altres, però és igual, cada petit granet de sorra que posi cadascú pot sumar, i aquesta suma penso que sí que pot crear canvis, que és el que realment nosaltres volem, no? És per el que hem creat aquesta associació, i res més. Jo no sé què us diré que no hagin dit, però penso que les colònies que tenim aquí a Llobregat, que són úniques, que nosaltres som els últims potser de creure'ns-ho, i que cal que... A mi moltes vegades em diuen, ostres, és que tothom és del Guixeró. Dic, no, tothom no ho és, però si ha estat, jo ho sé. I si vas mirant poble per poble, tot estan plens de gent o que hi han viscut, o que hi han treballat. Per tant, portem, diguem-ne, un ADN que és com molt de colònia, i el que cal és que ara aquest ADN vagi cap a un futur, no? O sigui, les colònies no hem de ser un passat, sinó que hem de fer un futur, i aquest futur l'hem de forjar entre tots, i això és el que pretenem també des de l'associació. Quan parles últim ja ho han dit tot. I ho han dit molt més bé de que ho hagués dit jo. Així és que... Bueno, hi ha una mica també és en aquest sentit. Aquest sentit, doncs, de que aquí hi ha una sèrie de gent, jo anava mirant, aviam, els que havien vingut avui, i, bueno, doncs hi ha una sèrie de gent que encara tenim aquest sentiment de pertany a tot aquest entorn de les colònies per tradició familiar, de generacions, però ja quedem pocs. Veig pocs. Esclar, doncs això per mi el que s'hauria de fer és de poder preservar aquesta, com dèieu, també, de preservar aquesta memòria. Jo sóc de quarta generació ja de colònies. El meu besavi, quan es va fundar la colònia de Sol de Vila de Balsareny, doncs ell ja estava allà. Imagineu si ve de lluny. Són quatre generacions i com jo, bueno, i que som un exemple de l'evolució d'aquest tros del país al llarg de 150 anys. Doncs això ha de quedar, però sense oblidar, doncs, que totes aquestes colònies, amb l'evolució que han seguit, també ha vingut molta gent de fora. Els pobles, Gironella, Porreig, tots aquests pobles de la vora de riu, també ha vingut gent de fora. Doncs tot això, i que és un valor que tenim aquí, que és únic, doncs hem de mirar de que aquesta gent també ho incorpori, no? I aquest sentiment, doncs, de ser una cosa única i que s'ha de preservar, però donant-li també, doncs, aquesta visió de veure com es pot enfocar de cara al futur, de que no decaigui. Ja està. No, us hem d'explicar una mica quin és el programa que tenim pensat de fer, no sé, a partir de demà. No sé, Neus, ho tenies bastant clar, aviam. No. A veure, penseu que no fa molt de temps que ens hem començat a reunir per videotrucades, perquè uns estan a Barcelona, els altres... Bueno, volem fer diverses activitats, però també molt per la gent d'aquí, també, perquè vagin coneixent tot el territori. Però una de les coses grans també que va impactar molt aquí al territori, les inundacions d'ara farà 40 anys al novembre, i una de les coses que volem fer és recopilar fotografies de tothom qui tingui fotografies antigues, i volem fer una exposició en gran format, si ens és possible, penseu que és molta feina, i en gran format, i recopilar i fer com un arxiu de moltes fotografies. La Rosa de l'Arol, que ja van fer un especial per les inundacions, ja hi ha molt recopilatiu, però volem que també potser hi ha molta gent
personal, d'experiències que han tingut, i les voldríem recopilar i voler fer després que això quedi a la biblioteca de Gironella o Porreig. És a dir, que la biblioteca de Porreig i la biblioteca de Gironella és on tothom pot anar a portar les fotografies, o que digui, jo tinc aquesta, aquesta, fem una foto, i si després podem fer-la en gran format, però volem fer un arxiu. I això hi haurà l'exposició, és a dir, que les activitats que fem ja us ho farem a enviar a través de les xarxes, a través del correu electrònic, i mica en mica. Això, per la foto, perquè aquí també falta la Sònia Granel, també, i la Sara Vallhonrat, que també són dels primers que hem fundat, que no han pogut estar aquí, ara, però també són elles, i esperem que siguem més colla. Això de cara a l'exposició. Després també volem fer una mica alguna activitat per conèixer també, ja us ho passarem, ara el diumenge, ara el dia de maig, també, jo, mira, com que jo també, el 22, com que jo també he començat a fer de guia al territori, havia fet molt, doncs va, dic, jo proposo, doncs farem una visita el dia 22, farem una visita una mica a l'exterior de la colònia i després una mica al riu fins a Vilademeu Vell. Això el dia 22 ja hem fixat data. Després també hi ha la Sara Vallhonrat, que també farà el... Disculpeu, però la Sara Vallhonrat també farà una mica conèixer l'entorn i algun taller també per allà al costat de Gironella. I ho farem dos, el tercer... Ja us ho direu les dates, i us les enviarem, perquè ara també, si no teniu res apuntat, tampoc no us les quedareu. I què més, sí, Carles? Aviam, més a curt termini, una cosa que havia de ser la setmana que ve i que finalment no serà, el Col·legi d'Arquitectes feia un col·loqui sobre patrimoni, paisatge i arquitectura, i era dijous que ve, dia 5, el que passa que per coincidència amb una altra cosa s'ha hagut de posposar. Això era una cosa que teníem molt recent, en el qual, vull dir, que organitzava el Col·legi d'Arquitectes junt amb l'Ajuntament de Gironella, el que passa que l'Associació d'Amics també hi seria representada. I què us anava a dir? I de l'altra banda, no oblidem i aprofitem la vinentesa per anunciar, no nosaltres, però vull dir, per fer recordatori que el dia 15 hi ha el Beer Fest a la colònia de l'Ametlla de Merola. Som associacions amigues amb la resta del territori, llavors a la pàgina web, a les xarxes socials que hem creat d'Instagram i Twitter, i sobretot a la pàgina web, hi haurà un calendari amb aquelles activitats que passen a les colònies, que a les colònies passen moltes coses, val? I que segurament no tenim al cap tot en conjunt. Per tant, no només és el que des de l'associació es pretén impulsar, sinó també el que us deia abans, fer pinya amb aquelles activitats que altres entitats o altres ajuntaments organitzen. Vale? I també farem algunes sessions de ioga. No, sense data encara. Però... No tenim, o sigui, em sembla que teníem una, el 6 d'algú, que era un dilluns de Pasqua a Florida, o, sí, no sé, o Granada, és que sí, jo no sé, no hi entenc d'això. Bueno, és una mica també per descobrir espais dins de les colònies que són llocs com ara aquest jardí, però aquest jardí de Cal Pons ja el coneixem, i en altres colònies on es poden descobrir espais també on s'hi poden fer activitats. El meu tema és el ioga, jo hi faré ioga, però s'hi poden fer moltes altres coses que ja anirem veient també. Bé, no, no, només per afegir, vull dir que sapigueu que tant la Neus com l'Eva havien treballat el parc fluvial. El parc fluvial no n'hem parlat gens, però jo penso que va ser una cosa important en el seu moment, que va desaparèixer, i com que va desaparèixer, doncs ens hem quedat una mica orfes d'un organisme que aglutini una mica tot aquest recorregut que va des de Cal Rosal fins a Balsareny, i que s'hi pot sumar les colònies del Cardener o tal, i que el relleu el va agafar d'alguna manera el Consell Comarcal, però jo penso que amb poc èxit, no ho sé, no, o almenys hi havia una ruta que es va fer molt bé, que seguia el riu Llobregat, perquè, a veure, les colònies tenen sentit perquè hi ha el riu també, no? I el riu és molt present a totes les colònies, jo penso que l'hem d'utilitzar, el riu, i tal. La ruta, si la feu, doncs està bastant malmesa, mal senyalitzada, abandonada i tal. Jo penso que descobrir el territori és trepitjar el territori, i trepitjar el territori jo penso que ho hem de fer per conèixer-lo, i en aquest territori passen coses i hi ha moltes coses. Llavors, tant la Neus com l'Eva, ho dic bàsicament perquè vosaltres és la que està... No? Els actius importantíssims perquè feien visites.
Ali ens explicarà l'alcalde de Porreig, però vull dir que l'alcalde... Què voleu fer de la Torre Nova? Estem descansant. S'acaben les obres. Ens hagués agradat poder-la visitar, fer una visita, no? Vull dir que sabem que dintre hi ha un patrimoni ric que potser... Bueno, sabem que teniu idees, vull dir, la iniciativa, que suposo que ens en parlarà també l'alcalde de la Fundació Cellnex, que jo penso que és molt interessant i molt important, vull dir, són aquelles iniciatives que, vull dir, són coses que poden passar a les colònies i aprofitar la infraestructura que aquí existeix. Vull dir, sisplau, alcalde, vull dir, acompanya'ns. Maria. Bé, per al·lusions. Primer de tot, gràcies a vosaltres que feu aquesta associació i que aquesta associació serà un element més, una vàlua més de la cadena per revitalitzar tot el tema de les colònies aquí al Berguedà i potser més avall i tot. Sí? Vale, és que com que la gent està allà... Llavors... Gràcies a la Rosa Serra, perquè amb la seva explicació m'ha estalviat molta estona de parlar, perquè subscric completament tot el que ha dit. Porreig, el Berguedà, és el poble, és el municipi que té més colònies tèxtils, concretament 7. De Berga, l'Ametlla Merola, crec que són 15 o 16. No, 15. Llavors... aquestes 7 colònies de Porreig, del municipi de Porreig, són totes diferents i tenen la seva idiosincràsia cada una d'elles. Començant per l'Ametlla Merola, una colònia que l'han fet i l'han fet els veïns. Estic parlant de quan es va ensorrar el tèxtil. L'Ametlla de Merola, els seus veïns, amb la seva empenta i amb les ganes de que continués sent un nucli, es van quedar els habitatges, van formar o van continuar amb la comunitat que hi havia, i és evident que la colònia de l'Ametlla és una de les més vives de totes a nivell sobretot cultural i social. I llavors, si anem pujant, Cal Riera és Cal Riera i és com és. Cal Riera és privat, com l'Ametlla de Merola. L'Ametlla Merola simplement té dos edificis públics, que són el teatre i el cafè, però la resta tot és privat, però les persones que són propietàries de l'Ametlla Merola han fet que l'Ametlla Merola fos una colònia viva, i com a contrapartida tenim Cal Riera, que el propietari de la colònia Cal Riera ha fet o ha deixat que es n'és ensorrant mica en mica. El mateix podríem dir de Cal Cases, i en canvi tenim, per exemple, la colònia de Cal Prat, que amb unes altres característiques completament diferents i amb unes iniciatives completament diferents, que en part també dels veïns, però sobretot pels amos, que han apostat per revitalitzar la colònia econòmicament, però per revitalitzar la colònia, Cal Vidal, unes circumstàncies completament diferents, també no tenen res a veure amb les altres colònies. Cal Pons, aquí on estem, l'única colònia que la major part d'edificis són públics, excepte els habitatges i una part de la fàbrica, però sí que la Torre de l'Amo, aquesta que tenim aquí al darrere, és pública, l'església és pública, l'alberg és públic, el magatzem del Batan i les Cardes és públic. Per què? Perquè en aquell moment, el consistori que hi havia, veient que tenia un valor patrimonial excepcional, quan va fer fallida la colònia i estava embargada per tots cantons, va fer la gran aposta per comprar-ho perquè no es perdés. Una cosa amb què estic d'acord amb el que va sortir a la notícia del diari és que els ajuntaments no apostem per les colònies. Penso que no és veritat, perquè aquests 3 últims anys, aquí a Cal Pons concretament, s'hi han invertit gairebé 1 milió d'euros des de l'Ajuntament de Porreig per preservar aquest patrimoni que tenim, la Torre de l'Amo. La Torre de l'Amo, si no s'haguessin fet les accions que s'estan fent, d'aquí 5 anys estaria ensorrada, perquè entrava aigua a dojo i creixien arbres a dalt la teulada.
Per tant, sí que apostem pel territori. A l'Ametlla de Merola doncs, es va fer una acció fa un parell o tres d'anys amb les butaques i la platea del teatre. Ara, i segurament és primícia, però s'encetarà el projecte per recuperar els vestidors, el vestíbul i els serveis. En la mesura del possible, l'Ajuntament de Puig-reig, i parlo de Puig-reig perquè és el que conec, em consta que també altres ajuntaments també fan esforços per poder mantenir el patrimoni. Des de Puig-reig apostem i ens sembla que s'ha de preservar el patrimoni. Segurament, com molt bé ha dit la Rosa Serra, no tot el patrimoni es podrà conservar, no hi ha prou diners al lloc per poder preservar tot el patrimoni que hi ha industrial, perquè no només és el de l'Alt Llobregat, hi ha el del Baix Llobregat, hi ha el del Ter, hi ha el de l'Anoia, o sigui, hi ha un patrimoni industrial espectacular que és molt difícil de, amb l'economia actual, poder-lo preservar. Però bé, això no ha de ser excusa per no ficar-hi el coll tots. Estem d'acord que tots els moviments que hi hagin com aquest d'aquesta associació han de servir per revitalitzar i nosaltres estarem sempre al costat de qui aposti per aquestes coses. Què més us volia dir? Cal Pons, i per interpel·lació, la Torre Nova. La Torre Nova, evidentment, és un element emblemàtic del patrimoni industrial del Berguedà i de l'Alt Llobregat, emblemàtic, és únic, també el Bosquet de Cal Pons, però sobretot la torre és única amb els frescos que hi ha a dins, que s'han de recuperar i que forma part de la tercera fase que s'ha de fer a la torre, ha de ser l'aposta capdalt de l'Ajuntament de Puig-reig. Això no vol dir que s'hagin d'abandonar els altres nuclis. Però es va començar amb una primera fase, amb un projecte de recuperació de la coberta de la torre perquè no es fes més mal bé i perquè no acabéssim amb la torre ensorrada d'aquí 15 anys. S'ha continuat amb una segona fase que encara veieu que s'està acabant, que encara hi ha les tanques, de recuperació de les façanes, els tancaments, les baranes que estaven molt malmeses i una part de dintre, poca, avui no es pot, ens hagués agradat que la poguéssim veure, però no es pot perquè encara hi estan actuant i per tant no s'hi podia entrar, però bé, en breu ja es podrà visitar. S'ha arreglat una mica de dins, s'han refet algunes coses que s'havien fet molt malbé i bé, i la segona fase, a la tercera fase haurà de ser la recuperació de l'interior de la torre. Clar, tot això estem parlant de molts diners. Penseu que la recuperació només de la torre estaríem parlant d'entre 2,5 milions i 3 milions d'euros. Imagineu-vos la resta de patrimoni que hi ha no només a Cal Pons, sinó a la resta de les 7 colònies industrials de Puig-reig i a la resta de les 14-15 que hi ha des de Berga fins a l'Ametlla de Merola. És una inversió que és impossible completament que es faci des del municipi. Un municipi amb un pressupost molt limitat, més aviat escàs, i per tant necessitem les altres administracions. Mica en mica ens van donant suport, però clar, són aportacions petites que permeten fer això, ajudar-nos a fer aquestes petites accions, que per nosaltres són molt grans, però són petites comparat amb el patrimoni que tenim. Això penso que ho hem de tirar endavant. Aquí a la torre i aquí a Cal Pons concretament hi ha un projecte xulo que evidentment és un projecte molt gran que no sabem si acabarà tirant endavant, crec que sí, amb el temps. Hi ha una Celnex és una gran empresa de comunicacions que hem començat a treballar, ens hem entès d'alguna manera i hem començat a treballar en un projecte de recuperació d'aquest espai. Un projecte que, si veu la llum, serà molt xulo, perquè el que pretén serà transformar Cal Pons en un centre d'investigació, en un centre de noves tecnologies. Bé, això ja ho hem explicat altres vegades, però la idea és aquesta. Bé, està a les Beseroles, i és més
diguéssim, intenció que no pas projecte consolidat. Però sí que ja ha començat amb una acció, amb una petita acció, que pel territori penso que és molt gran, però que pel conjunt és petita, que és que aquest estiu, aquí dins la torre, s'hi faran unes estades d'estiu, unes colònies d'estiu, per nois de entre 9 i 15 anys, amb dues tandes, això serà el juliol, dues tandes, una la primera quinzena de juliol i l'altra la segona, la primera per noies i nois de 9 a 12 anys i la segona quinzena per noies i nois de 13 a 15 anys, unes estades tecnològiques, una mica com a embrió del que vol arribar a ser o del que pot arribar a ser Cal Pons, unes estades tecnològiques de programació, de codi de programació per noies i nois. L'empresa Celnex és qui dota de tota la infraestructura tecnològica perquè això sigui possible. Aquí ja, si no arriba, sí, crec que ja ha arribat tot el mobiliari necessari. En breu ens arribaran a l'Ajuntament de Porreig els 50 ordinadors, perquè hi haurà 50 places a cada tanda, per tant, els 50 ordinadors que han de permetre aquests nois i noies fer aquestes colònies. Unes colònies que en principi són, estan pensades pel territori, estan pensades per noies i nois de Porreig i del Berguedà. Evidentment, si no s'omplen amb noies i nois de Porreig i del Berguedà, s'haurà d'obrir o s'obrirà a altres comarques i a altres territoris, perquè el que hem de fer és que funcionin. Unes colònies que jo penso que és una oportunitat pel territori. Tot aquest material, si aquestes colònies funcionin, passaran a formar part del patrimoni municipal perquè es puguin anar fent any rere any. Això començarà, crec que la setmana que ve o d'aquí 15 dies, tota la infraestructura tecnològica necessària per portar les comunicacions ràpides aquí a la torre, passant per l'església i fins aquí a la torre. Una infraestructura que, amb el temps i més endavant, segons les necessitats, es podrà anar ampliant a tot el conjunt de Cal Pons, vol dir tecnologia de comunicacions ràpides, digitals, perquè, clar, evidentment, imagineu-vos a 50 ordinadors aquí dins treballant al núvol, necessiten una infraestructura tecnològica molt important. Bé, doncs això és el que hi ha. Sí que, en conjunt de tot el que és el patrimoni industrial i les colònies del Berguedà, és una petita cosa, amb el conjunt del que pot arribar a ser Cal Pons és una petita cosa, però és una cosa gran. Pensem que ha de ser l'embrió perquè tot això creixi. Us ho volia explicar una miqueta perquè segurament ja s'està publicitant el tema de les noies i nois que puguin venir. Hem d'engrescar que siguin un èxit aquestes colònies, perquè crec que val la pena i és una oportunitat per les noies i nois de la nostra comarca. No em vull enrotllar més perquè pot ser que les tres encara ens hi enganxessin aquí. Estem amb el territori, penso que hi hem d'estar. Jo que sí que trobo a faltar altres administracions aquí. Fa 3 anys, Carles? Setembre. Fa 3 anys vam anar una delegació del Berguedà, veig que hi ha l'Helena que també hi era, a Anglaterra, a veure una experiència que podria ser semblant a el que podria arribar a ser l'Alt Llobregat. Una experiència que ens va engrescar molt. Jo vull donar les gràcies... donaria les gràcies al Consell Comarcal, però no al Consell Comarcal, sinó als tècnics del Consell Comarcal que en aquell moment estaven allà, els que hi ha encara ara també, però vull dir sobretot el Carles i l'Helena, com a ànima... I el Quico Bertran, és veritat, no me'l puc deixar. Ara cap dels tres ja no hi és, malauradament, però sí que si aquesta ànima de colònia s'ha mantingut viva a la comarca, en part és gràcies a aquestes tres persones. A nosaltres, a l'Ajuntament de Porreig, ens han ajudat moltíssim a generar projectes per fer això, per exemple, per fer moltes coses, i per tant no puc
més que està agraïdíssim a aquestes tres persones i algun altre, que encara està al Consell Comarcal, no vull desmereixer ningú, però com que ara sou aquí, us toca el rebre. Penso que se'ls ha de donar les gràcies perquè també ens han donat una visió que potser no teníem de tot el que ha de ser aquest patrimoni industrial. I bé, res més, això, trobo a faltar implicació d'altres administracions. Sí que és veritat que Diputació de Barcelona hi ha ficat algun caleró i algun caleró la Generalitat de Catalunya dins les seves possibilitats. Crec que també no tot el que caldria i a Europa també n'hem tret algun pessic, però no deixen de ser pessics que has d'anar a pidolar. Jo crec que aquestes administracions el que haurien de fer és posar-ho en valor perquè no haguéssim d'anar a pidolar des d'aquí, sinó que fos des d'allà que ja proposessin accions per poder mantenir tot aquest patrimoni. És imprescindible perquè si no, no ens en sortirem. I res, no puc acabar sense fer una reivindicació i una queixa i un retret molt gran al que va passar fa molts anys quan aquest patrimoni industrial es va començar a perdre amb la fallida de totes les fàbriques tèxtils que hi havia, que havien sigut motor de comarca i motor de país, motor de Catalunya i fins i tot poder de més enllà, havien sigut motor econòmic i ara ja no ho són. En aquell moment es va fer el pitjor que es pot arribar a fer un territori, que és prostituir-lo, i parlo de uns grans actius que té aquesta comarca, que és l'aigua, i totes les turbines, tots els generadors d'energia elèctrica que tenim aquí. Si tenim 15 colònies, són 15 turbines que generen una quantitat d'energia brutal i que en el seu moment, i no sé per culpa d'aquí, m'ho puc imaginar, es van posar en mans privades. I el que no pot ser, i hem de reivindicar tots, i no ho fem prou, és reclamar, exigir que l'aigua, que és un bé públic, l'aigua és un bé de tothom, no és un bé per 15 propietaris de turbines, sinó que és un bé de tothom, és un bé públic, com el sol. Ja m'estic enrotllant massa, perquè hi va haver un moment que algú va decidir que el sol havia de ser lliure, i en canvi que no havia d'estar regulat el seu preu, i això ha provocat que els habitatges hagin pujat 20 vegades més el preu que tenien. No pot ser que l'aigua, que és un bé públic, doni beneficis només a mans privades. Si aquestes 15 turbines fossin en mans del Berguedà, fossin públiques, el Berguedà, amb el sol que té, i ara que tots instal·lem plaques solars i és el que hem de fer, i l'aigua, l'energia que genera l'aigua, podríem ser una comarca autosuficient completament d'energia, energèticament autosuficient. I això penso que està molt bé que reivindiquem patrimoni, està molt bé que reivindiquem tot això, però el que sí hem de reivindicar sí o sí és que tot això, de la manera que sigui, jo no vull pas dir que ara els hi prenguem les turbines, perquè això seria un entramat legal brutal, i que no ens en sortiríem perquè som una merda de poble, una merda de comarca i una merda d'alcalde. Per tant, això no, seríem incapaços judicialment de fer això. Però sí, mirar la fórmula perquè aquesta complicitat amb qui té la propietat de les turbines se'n pugui beneficiar tot el territori. Vale, ja està, ja callo aquí. Gràcies per haver muntat aquesta associació. Moltes gràcies, alcalde, per aquestes paraules. Jo no sé si hem dit que no sé si hi ha algunes persones de les colònies que volen intervenir, vull dir, o dir alguna cosa. Ho hem dit. Bueno, doncs agraint sincerament a tots vostès, a tots vosaltres, la vostra assistència en aquest acte de presentació. Bé, a l'Associació de Veïns de Cal Pons, a la Rosa Serra, a l'Ajuntament de Porreig, a totes les associacions de veïns de totes les colònies que heu vingut o esteu participant, a tots que us heu fet socis, a seguir treballant, i al Pep Vancell, que ens ha aquí amenitzat. Em sembla que
com a última peça, ell mateix ens la presentarà, i ja està, i espero que hagueu gaudit d'aquest matí, d'aquest primer de maig, d'aquest primer de maig treballador, d'aquest primer de maig obrer, d'aquest primer de maig tan solejat, que ahir no ho veiem clar que poguéssim fer això avui aquest matí, ha sigut possible, i ja està. Doncs us convidem, tal com ha comentat la Neus, farem aquesta agenda d'activitats, intentarem que passin coses a totes les colònies, de descoberta, de passejades, no farem res competitiu, al contrari, serà tot molt, d'alguna manera, que viscut, comentat, explicat, perquè tothom sàpiga què està passant aquí, que sàpiga d'aquest patrimoni i de les possibilitats, com ens ha comentat l'alcalde, que celebro doncs, tot el que ens ha dit de cara al futur. Bé, doncs jo també no m'enrotllo més, i el Pep Vancell aquí ens tancarà l'acte. Gràcies a tots. Gràcies. Bé, bueno, primer de tot, encara que digueu que és berguedana, és berguedana perquè també és vostra, la Patum. Val? És de tots nosaltres, la Patum. És de tots perquè és patrimoni de la humanitat, però és patrimoni de tots. Us faré un baljota, us faré un baljota perquè comenceu d'agafar bon gust de boca, fa 2 anys que no fem Patum, i llavors l'altra peça que vull tocar necessito que m'ajudeu tots. Jo la començaré a tocar i vosaltres m'ajudeu cantant-la. Val? Vinga, som-hi. Aquesta, per mi, aquesta peça que farem ara, per mi hauria de ser l'himne de Catalunya, perquè jo prefereixo que al damunt dels meus cants hi hagi una senyera que no pas bon cop de fals. Però bueno, anem-la a fer, va. Visca la Terra Lliure! Thank you.
Thank you.